Posseïa poesia. És un llibre a tres bandes que en directe es transforma en un projecte poètic, musical i audiovisual. Dos artistes mallorquins acompanyen les paraules de la també mallorquina Joana Brines en un recital atípic. A Barcelona ja han guanyat un premi al millor videopoema del 2010 atorgat pel rotatiu La Vanguardia. ¿Cómo sabes si me acaricio el pelo? Si descubro mi sexo o si me toco el pecho, dime. ¿Cómo lo sabes si no me ves? Puedo mentirte si quiero. Els primers versos foren escrits a la mà, inspirats en Mallorca i les experiències d'una jove adolescent. Ara, amb 26 anys, publica el seu primer poemari. És un llibre que conté les nostres històries i que segurament seran molt similars a les històries de qualsevol lector que pugui tenir aquest llibre, perquè són temes recurrents a la poesia. Posseïa poesia és un projecte a tres bandes. Els versos de Joana Brines els acompanyen les il·lustracions de Joan Garau i la música del seu germà Pep, una fusió d'expressions que ha trobat sortida en l'autoedició. Un editorial crec que no t'ho fa, perquè ningú hagués apostat per tres persones que són desconegudes, per un projecte personal seu. I nosaltres teníem molt clar que aquest poemes, fora imatge i fora música, no eren el que són. Tres desconeguts que han cercat el seu propi llenguatge per donar-se a conèixer. Quiero decirte quiero en mi lenguaje. En directe, el trio es transforma en un nou projecte, Impar 3 en 1, un recital poètic i audiovisual que, més enllà de les noves creacions, vol parlar dels temes universals. Actuaran el proper 9 d'octubre a Costa Nord. Se pega demasiado, nos invade el dibujo.